El sector farmacèutic conserva una gran diversitat de materials d'interès històric i artístic. És per això que des de la Xarxa de Museus de Farmàcia de Catalunya s'ha iniciat un projecte per configurar un catàleg inventari de tot el patrimoni històric farmacèutic que es conserva. Dins d'aquest projecte, el Museu Arxiu Tomàs Balvei ha adoptat el paper de coordinador i és qui vetlla perquè els documents penjats al catàleg respectin les normes i condicions d'aquest. Teresa Blanc, directora del Museu de Cardedeu, ens explica la iniciativa. Aquesta pàgina web el que pretén és ser una mica aquest catàleg virtual on tothom que vulgui podrà trobar les col·leccions de farmàcia que tenim als museus o als particulars i podrà servir per a estudis de recerca que hi hagin sobre aquesta temàtica. Per accedir a aquesta pàgina el que cal és simplement les consultes, les informacions, adreçar-se directament en el propietari o el titular de la col·lecció o de l'objecte. Això és una manera de que comencem a que ens coneguin, de que no només ens coneguin els museus i ens coneguin les col·leccions públiques, sinó també d'intentar que les col·leccions privades i les empreses vinculades al món de la farmàcia doncs vagin coneguent que hi ha la possibilitat de poder difondre el seu patrimoni a través d'aquesta web. Aquest catàleg, que pretén dirigir les consultes sobre patrimoni als propietaris de cada col·lecció, de moment ja ha rebut les primeres trucades i espera que ben aviat el nombre de museus adherits a la proposta creixi.